creiem que la seva proposta no té cap gruix i només busca l'apuntament, la divisió i el malestar. I deixem que li faci dues preguntes. Senyor regidor, s'hi ha referit també. Senyor Lora, vostè no hi era, oi? Jo no ho recordo. I una altra, senyor Lora, no hi era avui a l'homenatge al alcalde Abril, fill il·lustre d'aquesta ciutat. Un acte organitzat per l'Ajuntament, perquè segur que si hagués estat, avui també ens agradaria que l'Ajuntament no organitzés els actes. No hi ha cap dels dos i no acostuma a venir els actes institucionals, tampoc, oi? Li dic perquè sempre va bé saber de què es parla. Ja s'ha dit, no he tingut ni la molèstia de buscar el contingut de la conferència. Deixi'm afegir una pregunta més. Sap el que és Òmnium? Sap que és una entitat amb una llarga trajectòria de defensa i difusió de la cultura i de la llengua catalana? Clar, és veritat. Conseqüentment, ara també defensa les llibertats d'aquests pobles i això és el que la molesta, vostè i d'altres. Deixi'm que li faci una observació. No entenc com té la gosadia de dir que parla en nom de la immensa majoria de madrilens. No ho entenc. No crec que els agafi per sorpresa, doncs, si els dic que votarem contràriament a la proposta, que creiem que està feta pensant en avançar el 255 per la dreta i res més. El nostre vot, doncs, serà un no ben rotund. Però aquí em situaré al costat que m'he posat d'alguna banda de ciutadans, però també entenc que és normal i ho entendran. Aquesta proposta, per l'altra banda, li hem d'agrair que l'hagi presentat. El seu afany de sobresortir entre els contraris a la cultura, a la llengua i a les llibertats de Catalunya la portin avui a presentar aquest tema al ple. Sí, li hem d'agrair perquè ens permet anunciar l'actuació del govern en l'organització d'aquest acte. I aquí és on em situaré el cantó oposat del senyor Paramés. L'acte institucional de Sant Jordi, d'algunes coses que s'han dit abans, sempre ha tingut un contingut literari. I el conferenciant ha estat el guanyador del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes. Enguany, el mereixedor d'aquest reconeixement, que fa Òmnium Cultural de la trajectòria literària de l'autor, va ser el senyor Quim Monzó, que va declinar impartir conferències com la que des de fa anys es fa a Mataró. És per aquesta raó que, tal com el mateix senyor Joan Lluís va dir en aquesta mateixa sala, Òmnium va proposar que fos el guanyador del Premi Sant Jordi de 2017 i fes la conferència. El que ens hem de preguntar és perquè el govern municipal va intentar vetar el senyor Lluís i només va acceptar celebrar aquesta conferència quan Òmnium va plantejar-se organitzar-la pel seu compte. Senyor Boter, per aquest grup aquest és un tema, és un exemple ètic de bon govern. O millor dit, és un exemple de la seva essència. Ja és de domini públic que el govern, i d'alguna manera s'ha insinuat abans, per la conferència amb motiu del Dia del Llibre, va proposar un economista, un prestigiós economista, una persona molt reconeguda en el seu àmbit professional i en la docència, però que representava un trencament en la línia de col·laboració institucional entre l'Ajuntament i Òmnium, que ha explicat molt bé el senyor Teixidó. Una tradició de col·laboració encetada pels governs socialistes de Mataró, que nosaltres vam mantenir i que et sembla encertada. Potser en lloc de proposar trencar la relació amb una de les entitats més importants i amb un molt elevat nombre d'associats del país que treballa per la seva salut, per la salut de la seva llengua, contingut real de la conferència del senyor Lluís, també s'ha explicat molt bé, i la carta del senyor Lluís també reflecteix, i la promoció de la nostra cultura. Caldria preguntar-nos què passa amb la llibertat d'expressió també a la nostra ciutat, en aquest Ajuntament mateix. Moltes gràcies.